va construir amb presses, però amb una precisió olímpica. Aquesta història va passar aquí. Ara ens trobem al carrer de la Via Icària, un dels carrers que ha sobreviscut a la creació de la Vila Olímpica, anterior també a la Vila Olímpica. És un carrer de principis de segle XX. De Jeux de la 25e Olympiade 1992 a la ville de Barcelona. Desde el momento mismo en que Juan Antonio Samarán, presidente del COI, ha anunciado la designación de Barcelona, la ciudad, y no es un tópico, ha sido una fiesta. L'any 86, Barcelona és escollida ciutat per celebrar els Jocs Olímpics. Abans d'aquest moment, aquest era un territori desèrtic i molt degradat. Escassament 150 persones i un munt de fàbriques pràcticament totes buides i sense cap valor. En aquest territori s'aixeca avui en dia la Vila Olímpica, més de gairebé 2.000 habitatges, amb tot un seguit d'instal·lacions i sobretot amb molt art públic al carrer. Va ser el fruit de 6 anys de treball contra rellotge amb unes circumstàncies a vegades bastant difícils. L'Ajuntament de Barcelona encarrega a 4 arquitectes, Martorell, Boïgues, Puigdomena i Mequi, la construcció de tota la Vila Olímpica. Ells divideixen el territori en 18 unitats, de les quals se'n reserven 2, i concedeixen a arquitectes les altres. Aquests arquitectes han de ser Premi FAT, Foment de les Arts Decoratives. Un dels personatges claus en tot aquest procés és Santiago Roldán, el gerent de Vila Olímpica S.A. Personatge que, donada la seva integritat i honorabilitat, a l'Ajuntament, anys després, quan ja havia mort, li va aixecar aquest monument. Ens trobem davant de l'únic testimoni que queda de l'antic barri del Bogatell, avui la Vila Olímpica, la torre i xemeneia de Folch i Albinyana. Folch i Albinyana era una empresa química que al final es dedicaven a fabricar alguna tan curiós com gel. Queda això, i després també queda una cosa simpàtica i simbòlica. A l'Avinguda Icària, el que en coneixen com el Bosc Encantat, de miralles i pinós, les fulles, entre cometes, són antigues travesses de la via del ferrocarril que passava per exactament per on estem nosaltres. La gran fita urbanística dels Jocs Olímpics és quan Barcelona descobreix el mar. Una ciutat que havia viscut d'esquenes al mar, ara es troba no només aquest mar, sinó l'immensa costa. D'aquest símbol del retrobament amb el mar són les 2 torres de 154 metres que es construeixen a la Vila Olímpica. En un principi, el projecte no tenia que ser com ha acabat sent. El carrer on ens trobem, el carrer Marina, entrava molt més a dins del mar i allí s'obria com una papallona per acollir els vaixells. A les puntes d'aquesta papallona havia uns petits edificis que marcaven la fi d'aquest port olímpic. L'any 1997, quan a la Vila Olímpica hi ha forces veïns, en aquests moments s'inaugura aquesta obra escultòrica del Llimós, Marc. És una rèplica d'una obra similar que l'Ajuntament d'Atlanta li havia encarregat pels Jocs Olímpics d'aquella ciutat l'any 96. No només era un homenatge a un atleta multiètnic, sinó al fill d'en Llimós, anomenat Marc, que havia mort anys abans. L'obra era un digne final a un dels barris que conté més art públic de tota la ciutat de Barcelona.